primera que és el reconeixement d'una feina feta. Francesc Gil s'ha jubilat aquest any. Aquest ara ja ex-treballador de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va rebre un petit homenatge per la seva labor durant 5 anys com a xofer del bus municipal. Així, l'alcalde, Alfons García, li va fer entrega d'un obsequi en presència de la major part de regidors i regidores del consistori. Un rellotge amb una inscripció. Francesc Gil es mostrava molt content en l'acte. Per mi han sigut 5 anys meravellosos perquè, a veure, jo treballava en una empresa que estava molt bé, però quan me van oferir l'oportunitat d'accedir a aquell lloc de treball, pues va ser l'oportunitat de la meva vida, perquè aquesta feina de conduir sempre m'ha agradat. I llavors, a veure, conduir un autocar potser doncs és la meta o la fita màxima de qualsevol conductor. Llavors, doncs, bueno, m'han donat aquesta oportunitat, que a més aquesta feina té un tracte completament directe amb la gent, que és una cosa que també he fet jo tota la vida i una cosa que m'agrada. Per tant, he estat 5 anys treballant en una feina que m'ha agradat molt, que l'he fet molt a gust. L'acte va tenir lloc el dilluns 24 a la sala de plens de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, després del ple municipal.